Grama TV. Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Home, doncs la Fundació és un element principal, no només de Santa Coloma, sinó tota la projecció que fa del nom de la nostra ciutat quan va arreu i juga al futbol, o fins i tot al karate també, no? Perquè el seu president sempre ens insisteix molt que la grama és més enllà del futbol, és també del karate i altres projectes socials que també són molt importants. Per tant, per Santa Coloma és oportunitat la Fundació Grama.